Nosaltres, el treball de recerca que hem fet amb l'alumne la, ha sigut un, una pròtesi de mà per un nen amb impressores 3D, una pròtesi funcional. Llavors, nosaltres som una empresa que ens dediquem a fer solucions tecnològiques i bueno, l'hem ajudat amb tot el tema de, de la impressió 3D, d'introduir-se en tot aquest món i, i, bueno, i al final té la pròtesi a les mans. Bueno, aquesta experiència ens ha semblat molt interessant perquè pensem que podem ajudar aquesta gent jove a, a trobar el seu camí. Aquest projecte de recerca doncs, a, eh, té aquest component motivador perquè fan alguna cosa que pot servir. No? I hem vist que aquesta gent jove doncs, són capaços de fer el que es proposin. Perquè nosaltres li hem guiat, però ella ha fet tota la feina, ha anat a fires, ha perseguit metges, ha, ha fet aprenentatge,s ha apuntat a cursos i la nostra feina ha sigut únicament de guia, però la feina l'ha fet ella i bueno, estem... Ella i nosaltres molt orgulloses de la que ha fet. Enguany teníem una, una alumna que tenia molt interès en vincular el seu treball de recerca en el món de l'empresa. El seu interès bàsicament es tractava en la creació d'un restaurant. A partir d'aquí ens vam posar en contacte amb diversos restaurants d'aquí de, de Viladecans i vam poder doncs, trobar la col·laboració d'un d'ells. I realment ha sigut un treball que ha estat molt ben guiat, molt ben assessorat per part d'aquest doncs, restaurant i que a més a més doncs, li ha estat de gran utilitat per a la nostra alumna. Per nosaltres era una experiència molt, molt interessant i també també novedosa, atès que al col·legi tenim els cicles formatius i per tant és a partir d'aquí on estem les contractes amb les, amb les empreses. Aleshores poder contactar doncs, des del que és a partir del batxillerat ha sigut una experiència doncs, molt interessant, molt enriquidora i també ha demostrat en els alumnes que a través d'altres estudis, que no són els de cicles formatius, també poden accedir, per tant, al contacte real del món de les empreses.